Dia, situació complicada les properes hores a Menorca i també al nord de Mallorca. Una situació marcada per fort temporal marítim, especialment a partir de demà, perquè aquest vent de component nord que ha bufat tota la setmana i ha fet baixar les temperatures de manera notable, demà augmenta la seva intensitat. Ara mateix els cops de vent arriben als 40-50 km per hora, però per demà la previsió és que puguin arribar als 80 km per hora. Atenció, per tant, en aquesta situació marítima. De moment, ara, el temps de Menorca és molt tranquil, com ens mostren aquestes imatges. Com veiem a Mahó, cel pràcticament estirat en aquesta hora, la temperatura baixa, 16 graus ara mateix, i bufa el vent de tramuntana. La humitat també és relativament baixa. I de Menorca cap a Palma també tenim el cel gairebé estirat, 4 núvols i la temperatura de 9 graus, vent de gregal al voltant dels 20 km per hora. De la zona de Palma anant cap a les Pitiuses. Com veiem, de moment la situació també és tranquil·la ara mateix en aquestes hores. També el cel pràcticament estirat, bufa el vent, és moderat en aquestes hores i és de component est. I mireu aquesta imatge de la posta de sol ahir, és de la zona del Toro, a Calvià. Eren les 7:15 del capvespre, amb cel tapat, però també amb aquestes cortines de precipitació. Una precipitació que avui ha caigut a la zona d'Eivissa, a l'aeroport, amb 8 litres per metre quadrat a nit passada, o també a la zona d'Espujols acumulaven 4 litres per metre quadrat. I parlant ja ara de les temperatures, les mínimes han estat notícia. A nit, malgrat que ha fet vent i també que ha estat tapat, han baixat de manera destacable. Per exemple, tenim aquests 7 graus de temperatura mínima que han baixat a Campos. També tenien 7 graus a la zona de la Universitat a Palma. Una mica més alta, Binissalem, en 12 graus de temperatura. A Lluc, a la Serra de Tramuntana, mínima de 9 graus. 12 a la Galdana, 13 graus de mínima a Mahó. També ha baixat la temperatura a la zona de Menorca. I una mica més suau aquestes temperatures a la zona de les Pitiuses, 15 de graus de mínima en Espujols. Parlant d'aquesta situació marcada per aquests núvols que al dematí i també a nit eren presents a la zona de l'arxipèlag, que ara a poc s'han anat desfent. Els tenim aquí, entre la zona de la península i també de l'arxipèlag, uns núvols que, com dèiem, s'han trencat i tindrem un capvespre de més tranquil·litat. Les properes hores augmenta aquest vent de component nord, i ho veiem ara en el mapa d'isobares, l'anticicló que continua damunt les Illes Britàniques, i atenció, aquí tenim aquestes isobares que venen del nord d'Europa. De fet, l'onada de fred continua a la zona d'Alemanya, Polònia, en temperatures ara mateix entre 0 i 5 graus, i arriben aquestes isobares, com veiem, a la zona de l'arxipèlag, i demà continuarem amb aquest vent fort. Avui cap vespre tindrem aquest temps marcat per intervals de núvols, núvols de no gaire importància, arreu de l'arxipèlag i en temperatures com a molt de 20 graus. El vent avui serà moderat, de component nord a l'àrea de Menorca, i amb aquesta situació marítima dominada per la forta maró, ones de 2 metres. Demà sí que se complica la situació, sobretot al nord de l'arxipèlag, a tota la costa nord de Mallorca i també a Menorca, amb ones que poden arribar als 5 metres. El cel estarà mig ennigulat tota la jornada, no esperant precipitacions, i la temperatura, si fa no fa, serà com la d'avui, màxima com a molt demà de 22 graus. Per la mare de la situació marítima, com de complicada el quadrant de Menorca, àrees de marejada, fins i tot mar brava, ones de 5 metres de tot aquest sector i vent que pot arribar a força 7. Però abans de previsió ja veiem el temps que esperam per diumenge, perquè diumenge esperam una nova baixada del termòmetre. Atenció a les mínimes que tindrem, el cel estarà mig ennigulat i la possibilitat d'algunes precipitacions, sobretot a la zona d'Eivissa, Formentera i Mallorca. Però a partir del cap de setmana, de la propera setmana, tornaran a pujar els termòmetres i tindrem aquesta situació marcada per cel mig ennigulat tant dilluns com dimarts, perquè el vent començarà a girar de component sud. Fins llavors, fins dilluns i dimarts, la situació estarà marcada per aquest vent de component nord i per la baixada del termòmetre a partir de diumenge. De nou, una mica més de fred. Res més. Bon dia.